Hola a tots i totes. M'ha demanat que comparteixi amb vosaltres idees sobre la retrobada i jo encantada de fer-ho perquè penso que serà des del compartir que podrem construir entre tots, no? Com gestionem tot això, com hi donem resposta i com tirem endavant i construïm una nova realitat diferent, no? Està clar que tornarem i que tornarem diferents. Tornarem diferents perquè tots tornarem amb una motxilla d'experiències que van del ventall de experiències dures relacionades amb pèrdues properes de familiars o d'amics, però també en haver-nos tingut que adaptar a una situació que implicava deixar de tenir contacte amb persones, no? Que estimem també i amb les quals estem acostumats a gaudir del nostre dia a dia. I de ben segur que també hi haurà experiències satisfactòries, no? Jo la idea principal que vull llançar és poder generar, no? En l'escola, en el centre, doncs, espais de seguretat i confiança per poder parlar de totes aquestes experiències, de tot el ventall d'aquestes experiències i mirar-les per poder-les integrar, no? O sigui, des del compartir aquestes experiències que les podrem integrar, les podrem elaborar i ens podran generar aprenentatge i creixement personal i col·lectiu, no? Per això, doncs, jo crec que cal tenir en compte tres estratègies clau. Primer, esmolar les nostres eines de relació personal, que especialment l'escolta atenta, activa i empàtica i la comunicació no violenta, que no em centraré en elles perquè sé que hi ha altres càpsules que doncs, ja les treballen. D'altra banda, les nostres estratègies de facilitació i creació de grup, que aquí sí que em vull detenir un moment amb la idea de que quines són els elements que aporta, per exemple, l'enfocament resolutiu, que és el que jo treballo, a l'hora de generar aquests espais de seguretat i confiança, és la idea de que tothom ha de tenir l'oportunitat de dir la seva, per tant, li ha d'arribar el torn per poder parlar, però lliurement ha de poder decidir si vol fer-ho o no, i la resta, en el moment en què una persona està parlant, es compromet a escoltar des del respecte i del no judici. O sigui, aquestes serien les condicions prèvies per poder generar aquest espai de confiança i seguretat per compartir. Jo crec que això és com molt important. Enfocament ressaltatiu a vegades utilitza un objecte que passem en mà que ajuda a fer això, no? Quan a mi m'arriba l'objecte, m'assegura que m'arribarà l'objecte i podré parlar si ho vull i la resta m'escoltaran. Clar, jo crec que ara no és el moment d'utilitzar l'objecte pel tema de trucar. Jo utilitzava objectes imaginaris ja a finals de febrer i principis de març, utilitzeu la creativitat, però sí que m'importa, no, que tingueu presents aquestes dues condicions. Del temps de cercle, a més, el que vol és generar un espai per compartir les experiències, òbviament, des d'aquestes condicions. Hi ha cercles que inclouen, no, activitats que no només ens permetran parlar, sinó que ens permetran doncs, utilitzar les tècniques cooperatives sumades a la creativitat per poder compartir. El que vull dir és, les emocions les podem parlar i està bé parlar-les perquè així hi connectem, però també les podem ballar, les podem cantar, les podem experienciar en el cos, no? O sigui que i generant una activitat lúdica i passar-nos-ho bé, sentint i expressant aquestes emocions, no només amb la paraula. M'agrada molt integrar també en els cercles totes les dinàmiques de creació de grup. Tornarem diferents, ho hem dit, per tant, promoure totes aquelles activitats que tinguin a veure amb conèixer-nos més, jo crec que ens serà molt útil, no? D'altra banda, també em semblava doncs, interessant compartir la idea o el que proposa aquest enfocament per la gestió dels conflictes, no? I són una sèrie de preguntes que són útils i que les llenço aquí perquè les tingueu com a paquet per si en algun moment us sembla interessant utilitzar-les i alguna idea en combinació a aquestes preguntes. La primera és
poder-nos preguntar, poder-li preguntar a cadascú o donar veu a cadascú perquè si lliurement ens vol dir doncs, quina ha sigut la seva experiència, quin és el seu punt de vista sobre aquesta situació. En segon lloc, pensar o preguntar sobre quins han sigut els pensaments i quines han sigut les emocions viscudes durant aquesta experiència en el moment en què arribem a l'escola. No? Després, preguntar-nos com ens ha afectat aquesta situació, com li ha afectat a cadascú, a qui més ha afectat, com ha afectat el grup. Després, per mi central, identificar les necessitats, no? Què necessitem per tirar endavant, què necessitem per superar aquesta situació. I en aquest cas, què podem necessitar? Doncs podem necessitar des de celebrar la retrobada a un acompanyament en el dol i en la pèrdua, podem necessitar escolta, podem necessitar afecte, podem necessitar cura, podem cadascú necessitarà, no? Coses diferents que està bé identificar-les individualment i com a grup. I en última instància la pregunta és, vale, vinga, doncs saber què podem fer per donar resposta a aquestes necessitats, què podem fer individualment i què podem fer com a grup. I es tracta d'identificar accions concretes. No? Doncs si necessitem acompanyament en el dol, doncs què podríem fer? Quina acció concreta podríem fer per donar-hi resposta? Si necessitem celebrar, què podríem fer? Quina festa de celebració podem fer per celebrar? I decidir-ho conjuntament. M'agrada molt centrar-me en aquesta idea. Decidir què podem fer per donar resposta a les nostres necessitats i a les necessitats de tothom conjuntament. A vegades els adults tenen la tendència a decidir part, no? I el model el que proposa, o el que us estic proposant jo ara, és decidir amb, no? I això ens ajudarà a superar la situació, a reparar dany i a tirar endavant, empoderar-nos d'alguna manera, de manera individual i de manera col·lectiva. I ja per acabar, dir que no se m'acut una millor manera de capacitar-nos per fer tot això és fer-ho primer en el si de l'equip educatiu, no? Si com a equip som capaços de dotar-nos d'espais de seguretat i de confiança per poder compartir les nostres experiències, identificar les nostres emocions i necessitats i mirar de donar-li resposta, doncs segurament això ens facilitarà després fer-ho amb les famílies i fer-ho també amb els alumnes, en definitiva fer-ho amb tota la comunitat educativa i després generar espais comuns per fer-ho tots i totes conjuntament, no? Amb la idea de generar un espai escola, no? Amable, on tothom pot dir la seva, és escoltat, es té en compte, s'identifiquen les necessitats i entre tots i totes és mirar de donar-hi resposta. Bueno, idees per compartir, a veure si us ressonen, com per pensar-hi, per utilitzar-les. No ho sé, la idea és cuidar-nos individualment i col·lectivament, començar a construir de nou, reparar també, clar que sí, i fer diferent, jo crec, no? Fer diferent i construir una nova realitat diferent. Vinga, gràcies.